La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. En l'àmbit sanitari fabriquem cordons elàstics per a les mascaretes i hem adaptat nova maquinària per cobrir la demanda que hi ha actualment dels cordons elàstics per a mascaretes. Això ens ha provocat dificultats de gestió, com són l'adaptació de nova maquinària, hem tingut que dissenyar nous articles, hem tingut que formar a gent perquè gestioni aquestes màquines i hem tingut que analitzar els articles del mercat per cobrir les característiques tècniques d'aquests articles. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.